desde aquí podrán hacerlo, desde esta casa. Y nada más, no, sí, no, nada más no. Sí, sí que em descuidava el més important. Em descuidava la part de formació que jo penso que podem intentar oferir. Amb el senyor Akbar i el senyor Ahmed vam parlar fa uns dies que intentarem fer una targeta, una petita targeta, amb el tema de la llengua. Perquè vostès, molta gent, quan pugen al taxi, els deu parlar en castellà, per no dir quasi tothom. Casi todo el mundo les habla en castellano cuando se le tothom, excepte jo, jo no. M'ha parlat a mi i m'ha parlat en castellà. No, jo no. Segur que no. També depèn quan... Se dirigeix al taxista en castellà. Això és... Quan molta gent parla català, contestem en català. Quan gent parla castellà, contestem en castellà. El bon professional és així. I si en anglès, en anglès. Clar, clar. Però vostès han de dominar aquestes tres llengües. El català, l'anglès i el castellà. El català, el castellà i l'anglès. Per això, evidentment, vostès són els únics que ho poden fer. Perquè la formació, o aprendre les llengües i practicar-ho, això és cosa de cadascú. Ajudarem amb una coseta que potser és un detall, però que ja buscarem la manera de fer-ho, una targeta que jo li vaig donar al senyor Akbar l'altre dia, que aquesta l'havia fet és pels cambrers, professionals de la restauració, l'ha fet la plataforma per la llengua, que amb unes 100 paraules o expressions del sector del taxi en urdú i en català. Si alguna vegada tenen un dubte, inclús per quedar bé amb un client en català, que pel que sigui no els hi surt la paraula, esperi un moment, agafen la targeta i s'ho miren i li diuen la frase bona nit i que vagi bé o no sé què, o on va, o val aquests euros o el que sigui. I aquell client automàticament veurà que el professional està fent un esforç i automàticament vostès quedaran molt bé davant d'aquell client. També ara els demano una altra cosa. Quan pugen uns clients que parlen amb vostè en castellà, perquè aquesta és la mala costum que tenim els catalans, però jo no, i alguns com jo tampoc, però la majoria sí. I els senten després, entre ells, si són 2 o 3 parlant català, vostès quedaran la mare de bé si continuen parlant-los en català. Per què no em parla en català vostè? I llavors l'altre quedarà sorprès. Carai, aquí un, entre cometes, estranger em diu a mi, llavors aquesta és una gran lliçó que vostès donaran a un català no parlant. En aquesta línia suggeria una diputada provincial que l'altre dia estava aquí, quan vam visitar la Fundació, això ja en podem parlar més endavant, de posar, si l'associació hi està d'acord, posar als seus taxis una noteta, parlim en català també, o també sabem parlar en català, una cosa d'aquest tipus. Perquè amb això només farà que guanyar-los simpaties en el món del taxi. Ara, acredita el tema de la llengua, si necessiten, diguem-ne, formació o cursos, la demanen i en farem aquí, d'acord? Els que encara no el parlen, d'acord? Un altre tema que també valdria la pena. Sé que estan previstes unes sessions de formació amb la Guàrdia Urbana, amb els Mossos, sí? Doncs ja està, això, ho farem, ho fareu aquí. Jo m'agradaria que m'aviséssiu, perquè aquest dia de la sessió jo vull venir, almenys la primera, per estar també amb vostès i que vegi la Guàrdia Urbana, els Mossos d'Esquadra, etc., que vostès són tan bons professionals que volen tenir tota la informació legal, també, per poder fer bé la seva feina, i que reclamen el diàleg. I alhora una mica de formació de la ciutat o de la capital de Catalunya, que a poc ja la coneixeran, ja la deuen conèixer una mica, ja sé que ara amb el GPS això és fàcil. Però bé, també va bé que vostès sàpiguen bé. I no només Barcelona, l'Hospitalet, Sant Adrià, Badalona, el que en diem la conurbació, l'àrea metropolitana. Conurbació de Barcelona o l'àrea metropolitana. I potser convindria que alguna hora algú, si els més interessats, coneixessin una mica la història del país. Un petit curset d'història, no els diria, i una mica l'art.
cultura, perquè quan diguin els japonesos que venen aquí, quasi tots venen a veure el Gaudí, que sàpiguen perfectament, ja ho saben, no? Que sàpiguen perfectament tots els moviments del Gaudí, no? Una mica la història de la Sagrada Família. Tot això, si vostès ho fan bé, que no en dubto, que són capaços i que ho volen fer bé, en uns anys donaran una gran lliçó. Una gran lliçó de professionalitat a Catalunya. Perquè jo no criticaré els altres taxistes, que hi ha avui, però hi ha una pila de professionals del taxi que porten 40 anys en el taxi, que no han fet l'esforç de parlar en català, només parlen castellà, i són espanyols, només parlen castellà, i tampoc han fet l'esforç de saber la ciutat i tracten la gent de qualsevol manera, no saben res de res, moltes vegades, i per tant tenim un professional del taxi molt poc format. Els que ja tenim, els que ja estan en el taxi, I la gran lliçó seria que una part dels nous professionals tinguessin aquesta voluntat de dir no, nosaltres ho farem tan bé com ho deuen fer els taxistes de Nova York o els taxistes de Londres. I Barcelona és una cosa molt tan important com Nova York o com Londres, i per tant s'ho mereix. Res més i moltes gràcies. Bona tarda, senyor Àngel. Objectius prioritaris de l'Associació PAC Taxi. Número 1. Recuperar el respecte de l'usuari del taxi de la societat catalana a l'àrea metropolitana de Barcelona. 2. Netejar la imatge de la comunitat asiàtica al sector del taxi. 3. Temps per aprendre català. Curso de català, plataforma per llengua, consorci de normalització i lingüística. 4. Seu al Departament d'Àsia Taxi, la PAC Taxi. 5. Exex-directiu responsable de Guàrdia Urbana de Barcelona. Mosso d'Esquadra en situacions problemàtiques i noves propostes. Número 6. Obtenció de la credencial de taxi, recuperació de curs de català i modernisme. 7. Anar enfortint el català progressivament en el curs de taxista. Tots aquests punts d'interès el podem afegir al compromís. Fer de tots els associats per col·laborar en aquesta tasca tan important per Catalunya i per la comunitat asiàtica del país. Visca Catalunya i visca Barça. En comunitat pakistanesa, ell ha estat ja mateix. I en el sector del taxi, nosaltres, el president està aquí presentat, que ha organitzat ha fet una fundació, associació, i quan nosaltres necessitarem a vostè, esperem que sempre ens ajudaràs. I moltes gràcies, ja han explicat tots els companys el que volien explicar. Jo no tinc paraules per explicar, o sigui que ja han dit tot. Res més que... I a part d'això, jo el que vull dir, que per exemple, el que ha dit vostè, que el català és el... Falta molta gent que parli el català. L'associació també farà algunes ajudes, algunes coses que serà obligat als companys per parlar el català i arribarà un dia que tots els companys que estan i tots els joves i tot el món que parlar el català. Això jo estic dient. Moltes gràcies per avui també i l'altre dia, no sé si recorda que hem tingut un reunió amb la directora de la Mossos d'Esquadra i del Travessera de les Corts, també era un bon dia. I res més, que moltes gràcies al fin i si tindrem alguna altra ocasió ja parlarem i continuarem. Moltes gràcies a tothom.